Bona nit. S'han començat a col·locar els antics contenidors marítims que seran el futur habitatge jove a l'Avinguda Fontcoberta de Caldes. Després de mesos de treball al taller, l'estructura ja és visible al carrer. Entre aquest dilluns i dimarts, tots els contenidors han quedat col·locats. Amb aquest titular comencem, però en tenim més. Les quatre colles castelleres del Vallès Oriental han sumat esforços per impulsar el primer Premi de Recerca Castellers BO per treballs de recerca de batxillerat. La iniciativa de les colles vallesanes és inèdita, ja que l'únic premi de recerca del món casteller que hi ha actualment a Catalunya està dedicat als treballs universitaris. Júlia Barbany serà l'artista convidada d'aquesta temporada al Teatre Auditori de Granollers. Serà la sisena edició d'aquest projecte que serveix per portar artistes i companyies a la ciutat per fer diferents espectacles i accions. La Júlia, a més, és de Granollers. De fet, serà la primera artista de la ciutat convidada a l'Auditori. I en esports avui, Europa és una mica més granollerina. El Fraikin Balomano Granollers ha tornat a Europa per la Porta Gran amb una convincent victòria a domicili per 25-30 davant del Balatonfüredi hongarès. Els d'Antonio Rama han dominat sempre el marcador i han marcat el ritme d'un partit que ja tenien ben encarat al final de la primera part. És dimarts 25 d'octubre. Comença l'Info Vallès. Avui l'Info Vallès el volem obrir amb el retorn a Europa del Fraikin Balonmano Granollers, 4 anys després de l'última vegada. Els vallesans han debutat aquesta tarda a la fase de grups de la EHF European League amb una convincent victòria a domicili, concretament a Hongria, al Veszprém Arena. Els d'Antonio Rama s'han imposat per 25-30 al Balatonfüredi hongarès en un partit que han dominat des del xiulet inicial de l'àrbitre i on han destacat jugadors com Antonio García, Yusuf Farouk o Pol Valera, que a la primera meitat ja havia aconseguit marcar fins a 7 gols. Una exhibició granollerina que permet als de Rama sumar els primers 2 punts de la fase de grups i encara el proper partit europeu, l'1 de novembre, al Palau d'Esports, davant l'Sporting de Lisboa, amb la tranquil·litat d'un gran debut a domicili. Doncs debut amb victòria del Fraikin a Europa i el que hem volgut fer en aquest Info Vallès és connectar en directe amb Antonio Rama, l'entrenador del Fraikin, que ens has pogut atendre molt amablement. Antonio, gràcies per ser aquí al plató de l'Info Vallès virtualment. Una victòria que pot semblar potser més fàcil del que ha estat. Com ho heu viscut vosaltres? Doncs molta intensitat. L'inici del partit sí que ha sigut espectacularment bo defensivament. Hem sigut capaços de robar moltes boles, d'aturar-li moltes accions d'atac. S'han quedat, diguéssim, una mica curtcircuitats, diguem-ho així, i en atac nosaltres els dos gols. Llavors hem trencat el partit molt ràpid, o hem agafat una renda de crec que 5 gols molt ràpidament, i després tot el partit doncs, penso que ha estat molt seriós i al final doncs, hem pogut no patir. I jo penso que és més difícil del que ha semblat, perquè era un equip molt poderós, molta gent molt gran, molt pesats, ens ha costat moltíssim treballar-lo, però l'equip ha estat molt, molt bé. Ha estat molt seriós, molt disciplinat, sobretot defensivament, i hem pogut doncs, portar el partit per on volíem. Aquest és el nivell que podem esperar dels rivals que tenim en aquest grup, del Fraikin Granollers? Esperarem més, perquè jo penso que avui ha estat un partit que jo crec que els hem enganxat a contrapeu una mica, no? Hem sortit molt bé, el nostre nivell ha estat avui molt per sobre d'altres dies i jo penso que ells no han estat a l'alçada i que en el moment que s'hi han volgut posar ens han trobat molt regulars nosaltres. Jo crec que la resta de partits seran bastant més complicats i fins i tot el partit de tornada contra aquest mateix equip no serà el que ha sigut avui. Això acaba de començar el dia 1, tenim partit contra l'Sporting de Lisboa. Aquesta victòria reforça els jugadors per afrontar aquest nou maig? Sí, una victòria sempre reforça. Veníem d'una derrota dura a León, l'equip s'ha refet i avui ha demostrat doncs, que,
que vol fer les coses bé i que pot fer les coses millor del que es van fer. D'aquí tres dies ja estem pensant en Benidorm i tenim un partit de Lliga contra un grandíssim equip i que si volem estar o seguir estant on estem a la Lliga hem de guanyar. I com dius, el dia 1, el debut d'Europa a casa aquesta temporada contra l'Sporting de Lisboa, a més amb un dimarts festiu a la tarda, que esperem que Granollers respongui i intentarem donar el màxim. Sabem que segurament és el rival més complicat de tots, però amb moltes ganes de poder lluitar-lo a casa. Moltes gràcies, Antonio, per haver estat a l'Infovallès. Aquest divendres a 8:45 del vespre hi ha partit de Sobal al Palau d'Esports i a BOTV el veurem en directe. Molta sort també per aquest partit. Gràcies. Aquest dilluns era molt esperat a Caldes de Montbui, ja que s'han començat a col·locar els antics contenidors marítims que seran els futurs habitatges joves de l'Avinguda Fontcoberta. Després de mesos de treballar al taller, l'estructura ja és visible al carrer. Entre aquest dilluns i aquest dimarts, tots els contenidors han quedat col·locats. Així és com ha arribat un dels mòduls que conformarà el futur bloc d'habitatge jove a Caldes de Montbui, construït amb antics contenidors marítims reciclats. Des del mes d'abril que els contenidors s'han estat transformant en una nau industrial al polígon de la Borda, mentre que, paral·lelament, es construïen els fonaments en aquest solar de l'Avinguda Fontcoberta. En els propers dies quedaran tots col·locats per conformar els futurs pisos. S'ha fet aquest treball de taller i a solar i ara es posa en comú. Per tant, s'arriba a la construcció ja tal com pertoca. Entre els contenidors no és el 100% de l'edifici, entre els contenidors hi aniran uns forjats de fusta que també estan ja venint o arribant, que acabaran de complementar tot el que és l'edifici. Per tant, és un procés constructiu molt innovador, molt jove, molt modern i a més fet, recordant des d'un punt de vista de procés participatiu, que també va donar diferents idees i propostes de millora. Avui és un dia doncs, en què estem contents de que això segueixi. La construcció combina els contenidors amb una estructura de fusta laminada, que és un material renovable, i també amb un revestiment de fusta a l'exterior. L'edifici és autosuficient. El que fem és reduir moltíssim la demanda energètica perquè l'habitatge està ben orientat, està molt ben aïllat, també té uns elements addicionals que són una mena de lluernaris a la coberta que capten també a l'hivern radiació solar, que després s'impulsa cap a baix amb unes bombes d'aire, diguem-ne, sense fer servir calefacció. I en canvi a l'estiu sobretot hi ha una ventilació creuada, hi ha sistemes de protecció solar, els lluernaris canvien de posició i fan d'element de xemeneia de ventilació traient l'aire calent de l'edifici. L'obra acabarà del tot al gener. Paral·lelament, des del consistori, segons el regidor, s'està acabant de treballar en la redacció de les bases per poder adjudicar els habitatges, que ja es van treballar en el procés participatiu previ a fer-los. Més d'un centenar de joves ja han demanat poder accedir a aquests pisos i la llista per inscriure-s'hi continua oberta. La CUP de Granollers vol que l'Ajuntament assumeixi la gestió de les piscines. La formació demana responsabilitats i dimissions polítiques perquè creuen que l'Ajuntament ha estat negligent o que ha mirat cap a un altre costat. La CUP de Granollers reclama que l'Ajuntament es faci càrrec de la gestió de les piscines. Després de l'impagament de la factura que va portar el tall del gas a les instal·lacions gestionades pel Club Natació Granollers, els anticapitalistes demanen la dimissió dels responsables polítics de la regidoria d'Esports, els que acusen d'haver mirat cap a un altre costat. Algú ha de ser responsable de tot aquest desavell, responsable polític, que és a qui toca cessar algun dels regidors que no està complint amb el que ha de fer. Per la CUP, si l'Ajuntament i el club han fet les corresponents reunions de seguiment de la concessió, no és possible que el tall del gas hagi estat una notícia inesperada. I pensem que no són les úniques factures que estan pendents i que esperem que, ja que s'hi han de posar diners públics, s'expliqui clarament on van aquests diners públics, com es retornaran per part dels que ho rebran, i com s'ha de solucionar aquest conflicte ara mateix. Com a mostra de la indignació d'alguns usuaris, la CUP ha convidat a Noel Moraleda, qui ha estat pagant 200 euros de quota per ell i la seva família des de 2014. Jo entenc que l'empresa ha fet fallida, doncs que la fotin fora. De la mateixa manera
que a Bolafio la farien fora si fa fallida amb una obra o a qualsevol altra empresa privada. Però el que no entenc és si la instal·lació és municipal i el responsable és l'Ajuntament, per què continua deixant fent gestió aquesta empresa? La CUP vol presentar una moció al ple municipal de novembre en la qual proposarà iniciar un procés de remunicipalització de les piscines. Volen que es dugui a terme durant el següent mandat entre 2023 i 2027. Les quatre colles castelleres del Vallès Oriental han sumat esforços per impulsar el primer Premi de Recerca Castellers BO per treballs de recerca de batxillerat. La iniciativa de les colles és inèdita, ja que l'únic Premi de Recerca del món casteller que hi ha a Catalunya ara mateix està dedicat a les universitats. Les quatre colles castelleres del Vallès Oriental han sumat forces per impulsar un premi per treballs de recerca de batxillerat que estiguin centrats en el món casteller. Els Xics de Granollers, els Manyacs de Parets, els Castellers de Mollet i els Castellers de Caldes de Montbui han presentat aquesta iniciativa pionera a nivell català aquest dilluns a l'Institut Manolo Hugué de Caldes. Està adreçat a aquells estudiants que ara fan primer de batxillerat. Hi poden participar estudiants dels 41 instituts del Vallès Oriental. Els treballs poden ser individuals o en grup, han d'estar prèviament seleccionats pel centre i s'han de presentar des de l'1 de desembre del 2023 fins al 31 de març del 2024. En aquest mes de maig del 24, tots els treballs presentats es triaran 3 de millors. La segona quinzena de juny, els finalistes hauran de defensar dit treball davant d'un jurat de 8 persones que triarà quin serà el guanyador. L'objectiu del primer Premi de Recerca Castellers BO, a més de fomentar la investigació en l'àmbit casteller, és obrir les colles als estudiants de batxillerat perquè hi puguin fer les seves investigacions, alhora que els estudiants que ja formen part de les colles castelleres puguin centrar la seva investigació en aquest tema. Les colles castelleres es posen a la disposició de tots els estudiants que ara comencen primer de batxillerat i que vulguin encarar el seu treball de recerca en el món casteller. Per això hi ha un coordinador a cada colla castellera del premi que serà la persona que tindrà contacte amb els estudiants i depèn del treball que vulguin encarar, aquesta persona buscarà les persones més adients per formar-la tant a la colla com a les altres colles, les quatre colles del Vallès, o si és necessari que vagi a buscar altres colles del món casteller. Les colles també s'ofereixen a assessorar els professors que calgui. Les temàtiques i els àmbits poden ser molt diversos, des de lingüístics a històrics, artístics, científics o sociològics, entre d'altres vessants. Els tres treballs finalistes rebran un obsequi i el primer un premi econòmic de 200 euros. Una de les prioritats de l'àrea de feminisme i igualtat de l'Ajuntament de les Franqueses és la de fomentar l'educació sexoafectiva en totes les etapes formatives. Des de l'any passat s'ofereixen tallers sobre salut sexual a sisè de primària, una activitat que aquest curs s'ha ampliat a primer d'ESO. L'objectiu, prevenir i abordar el sexisme i les violències masclistes. Fem el clítoris per tenir criatures? No. És una de les preguntes que s'han fet els alumnes de primer d'ESO de l'Institut Altiler de les Franqueses en aquest taller sobre educació afectivo-sexual. Un recurs del Servei Municipal d'Informació i Atenció a les Dones, el CIAT, que busca fomentar el coneixement de la sexualitat com a eina principal per a la prevenció i per a l'abordatge del sexisme i de les violències masclistes. Si vivim la nostra sexualitat d'una forma natural i d'una forma en positiu, tot això sempre el que aconseguim és que les violències masclistes també doncs, disminueixin, hi hagi una major consciència del nostre propi cos, del nostre autoplaer i de tot el que envolta la vida emocional i sexual de les persones. Fins ara aquests tallers es dirigien a alumnes de sisè de primària. Aquest curs per primera vegada s'amplien a la secundària, incidint en conceptes com el consentiment o l'autoplaer, un recurs que els instituts han rebut molt positivament i que, de fet, ja exigeix el nou currículum. Tenir una bona educació en aquest aspecte ens ajuda a créixer com a persones i ens ajuda a poder tenir les emocions més equilibrades, no? I saber tenir una autoestima també més reforçada, i tot això és molt important.
La iniciativa s'emmarca dins de les accions dirigides a joventut i adolescència de l'àrea de feminisme i igualtat, que es complementen amb més tallers en altres cursos educatius. Estem fent a la tercera de l'ESO uns tallers de mites de la món romàntica en col·laboració amb l'associació Mirall. A quart de l'ESO estem oferint un documental també sobre consentiment i drets d'imatge íntims que fem amb el Col·legi d'Advocats. Ara també estem preparant un altre projecte que veurà la llum, si tot va bé, cap al 8 de març i serà segon de l'ESO. La intenció de l'àrea és seguir ampliant l'oferta educativa en salut sexual en totes les etapes formatives. A 11:45 del migdia a Catalunya ha començat l'eclipsi parcial de sol, arribant al seu punt màxim quan han faltat poc per les 12:10. Un fenomen astronòmic que els alumnes de l'Institut Manel Blancafort de la Garriga han pogut observar des de davant del Museu de Ciències Naturals de Granollers. Aquesta és la imatge que s'ha vist de l'eclipsi parcial de sol que s'ha produït aquest migdia, com s'aprecia una petita mossegada de la lluna al disc solar. El Museu de Ciències Naturals de Granollers han organitzat un taller juntament amb els alumnes de l'Institut Manel Blancafort perquè aquests no es perdin l'experiència i amb l'ajuda d'uns filtres han pogut mirar el sol directament. Tal com hem vist, ha funcionat tal com estava previst. Les previsions astronòmiques no han fallat en aquest sentit. És un eclipsi molt petit, només hem vist ara, ha sigut ara justament el màxim, hem vist com s'ha tapat només un 10% de la superfície total del sol, o sigui, és ben poca cosa. Però amb l'eclipsi, que es veu la lluna que tapa una miqueta el sol. Un altre dels instruments que han utilitzat per veure l'eclipsi és el telescopi a través de la projecció de la imatge del sol en una cartolina per seguretat. Una experiència enriquidora pels alumnes que han pogut observar un fenomen astronòmic que han estudiat. Una miqueta ho havíem estudiat, ens havien dit què era, però en directe, no ho havíem vist. Sí, només ens van explicar una mica i ja està. Amb el telescopi el que hem fet és mirar-nos el sol per projecció. Mirar el sol directament pel telescopi seria molt perillós, ho hem demostrat amb una fulla que cremava, si poséssim l'ull allà on surt la imatge del sol, l'ull ens quedaria totalment cremat i per tant ens quedaríem secs, però amb el sistema que hem utilitzat per projecció projectem la imatge del sol sobre una cartolina blanca i allà es veu perfectament el sol amb la petita part eclipsada per la lluna i després algunes taques. Fins i tot la imatge és tan bona que es pot apreciar a la vora de la lluna, a la vora en la silueta fosca de la lluna, es pot apreciar una miqueta el relleu de la lluna, les muntanyes i valls de la lluna. Aquesta dècada està marcada per la presència de diversos eclipsis solars. Per veure el següent a Catalunya caldrà esperar l'agost de 2026, en què serà un eclipsi total. Just fa una setmana, Caldes de Montbui va inaugurar l'ampliació de les cases dels mestres. Una setmana després hi tornem en directe per veure com és el seu funcionament en un dia habitual, un dimarts qualsevol. Gemma, endavant. Exacte. Som a les cases dels mestres ampliades, concretament ens trobem a l'espai que s'anomena Pilar Aznar i López, en memòria d'aquesta regidora calderina, que va ser regidora entre l'any 2011 i l'any 2019 i que va morir fa pocs mesos, i l'Ajuntament ha volgut homenatjar-la posant-li el seu nom a aquest espai perquè ella va ser responsable de la primera inauguració de les cases dels mestres, de la banda d'aquí. El que fem ara és entrar a la banda nova, on s'hi està fent una activitat que es fa aquí cada dimarts a aquesta hora. Veureu que té molt ritme, de seguida la descobrim. Veieu-los aquí. Tenim una colla de persones ballant, són de l'associació Música i Ritme, i anem a veure la seva professora, que és la Maria Àngeles. Els està donant aquí algunes instruccions i la trecarem. Maria Àngeles, bona tarda. Bajo? Baja la voz. No, pots deixar, no ens molesta. Sí. Que segueixin, que ara els anirem a veure. Vale. Com estàs? Pues bien, sorprendida, pero muy bien, muy bien. Esteu estrenant aquest espai nou, fa una setmana que es va inaugurar. Com esteu aquí? Pues la verdad es que estamos muy bien, porque esta parte de aquí se puede abrir y es el doble, prácticamente. O sea que aquí hay espacio, es toda una gozada. Aquí el suelo es fantástico, ¿qué más queremos? ¿Es per què?
Els va bé per ballar? Sí, és el millor. El millor perquè patina, puedes dar... Fantàstic. Sou una associació que us dieu música i ritme? Sí, somos un grupo estable, que es como algo creo moderno que ha salido ahora, que es como más sencillo, es pásatelo bien, disfruta, poco papeleo y fantástico. Y nuestros jefes es el ayuntamiento. Nos dirigen, nos llaman y ya está. ¿Veniu aquí a ballar? Sí. ¿Els ensenyeu els passos? Sí. Aquí enseñamos, en este grupo precisamente, casi todo es de cogido de YouTube, los bailes y todo. Pero esto es nuestro, es personalizado, lo hacemos nosotros, no lo inventamos y nos lo pasamos pipa. De seguida venim a veure, però anem a veure algun alumne mentre es balla. Tots ells. Doncs ens posarem al costat d'aquesta senyora. Com es diu? Maria. Maria, què li aporta ballar? Què li agrada venir? M'agrada moltíssim ballar, des de tota la vida m'ha agradat. I m'ho passo molt bé, em distrec, parles amb totes les companyes i la veritat és que ens ho passem molt bé. Què és l'important? Passar-lo bé. Sou més senyores que senyors aquí. Sí, sí. Els senyors costa una mica arrencar-los de posar-se a ballar. Però mica en mica es van posant. Sí, sí. Què els diria als que ens estiguin veient perquè vinguin? Pues que vinguin, que s'ho passin bé i que es diverteixin, que és el principal, i oblidar-se de problemes. I escolta'm, el millor és no pensar-hi en res, sinó fer el dia a dia i passar-t'ho bé. És que a última hora jo m'he apuntat a tot el que he pogut. Molt bé, doncs m'ho passo pipa. Segueixi gaudint del ball, anem a veure si trobem un senyor abans de tancar la connexió, a veure que ens pugui explicar per què s'ha apuntat a ball. Aquí tenim un senyor. Hola. Hola. Com es diu? Antoni. Antoni, ara dèiem, són més senyores que senyors. Normalment sol passar en tots els balls. Tant en parella, inclús, sol passar. Què li agrada de venir aquí, en aquest grup? Què m'agrada? Pues l'amistat i l'alegria que hi ha dintre del grup. Com estan des de que tenen aquest espai nou? Bueno, algo millor. Ara calor perquè ens falta l'aire, no? Però bé, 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 bé. I perquè estem en aquest gairebé novembre tan càlid. Sí, sort n'hi ha. Molt bé, doncs ara anirem a veure a la vostra professora perquè ens ha dit que ens prepareu un ball molt eurovisiu. Bueno, ja ens ho dirà. A veure, Maria Àngels, ens has dit que ens posaries un ball molt eurovisiu? Vamos a poner el de la Chanel, a ver cómo sale. Provem-ho. Ja ho veieu que el que fan és ballar lliurement amb passos que els expliquen prèviament les mestres, tot tipus d'estils musicals, i ara ens toca aquesta cançó que es va fer famosa aquest any per Eurovisió i acabarem la connexió veient-los ballant aquest slow-mo de Chanel. Quin ambient a Caldes. Granollers ja fa dies que es troba immers en la sisena edició del Festival Panoràmic. Aquest és un esdeveniment que serveix de punt de trobada entre la imatge fixa i la imatge en moviment i que inclou una cinquantena d'actes i 19 exposicions que van de la fotografia al vídeo i altres pràctiques visuals contemporànies. Aquesta setmana hem conegut millor quin és el contingut i el missatge d'aquest festival amb en Guillem Reich. Bona tarda, doncs estem a la nau Dents de Serra i aquest és l'eix central d'aquest festival panoràmic. Parlàvem d'unes quantes desenes d'activitats, concretament d'una cinquantena d'activitats que s'organitzen aquests dies aquí a Granollers. Totes segueixen un mateix eix temàtic i aquest eix temàtic és el quart
paisatge. I aquí tenim en Gerard Toledano, ell és artista visual i és l'autor del cartell, i podem llegir aquí a veure si ens acostem amb la càmera, que es tracta efectivament d'això del quart paisatge, i el que veiem darrere d'aquest grafisme és una imatge que és especial. Sembla un bosc, però no és un bosc real, és un bosc virtual, i l'has creat tu, Gerard. Sí, és un bosc virtual, com bé dius, no? És un paisatge que no existeix en realitat i que des d'un primer moment, quan ens van plantejar la idea de fer el cartell, ja vam pensar en crear-lo virtualment amb un motor de generació de videojocs. Clar, nosaltres veiem aquest cartell, aquest full de paper, dues dimensions, però la gent que visiti la Biblioteca Roc Umbert, que està aquí al costat de la nau Dents de Serra, es posa unes ulleres de realitat virtual i ho pot veure. Així és. Aquí ben a prop, a quasi 20 metres, una mica més, doncs hem fet la instal·lació, que és aquest cartell. És a dir, tu pots viatjar amb les ulleres virtuals per dins d'un paisatge que va més enllà d'aquestes dues dimensions. És a dir, pots anar allí on vols, dins d'aquest paisatge virtual. Quines dimensions té més o menys aquest paisatge? Som perquè som com 3x3 metres, o sigui, quilòmetres. O sigui, és bastant gran. Sí, és tot un llac, saps? O sigui, realment pots estar com 20 minuts o 30 minuts passejant pel paisatge. Et van demanar que creessis el cartell del festival i vas dir, no només faré un cartell, sinó que faré un món, faré un paisatge de 3x3 quilòmetres, Déu-n'hi-do, de 3 quilòmetres quadrats. Sí, bueno, mira, al final t'hi fiques com que surt gratis, no? Vull dir, amb el tema digital, al final tu pots anar fent que no et costi més fer-ho, no? Només temps, això sí, saps? Els encarregats de demanar-t'ho això van ser els directors del festival, i aquí en tenim un d'ells, és l'Albert Gusi, és un dels codirectors del Festival Panoràmic, juntament amb la Laia Casanovas i amb en Joan Fontcoberta. El quart paisatge. Cada any decidiu un tema i aquest any és el quart paisatge. Què és això del quart paisatge? Doncs sí, cada any el festival desenvolupa el projecte audiovisual a través d'un concepte. Enguany vàrem decidir explorar la idea de quart paisatge, aquest paisatge suplantat, aquest paisatge que ha estat devastat per l'home o per les catàstrofes naturals, que ha estat també suplantat per la idea de les postals turístiques, que és un paisatge que hem recreat, per exemple, els parcs temàtics o a través de diorames, un paisatge que també viu i veu del món de les arts visuals digitals, com podria ser la realitat augmentada o la realitat virtual. Aquesta és la idea amb la que hem estat treballant enguany, aquest concepte de quart paisatge. I aquest que ens trobem ara mateix, m'heu omplert la nau Dents de Serra de sorra. Això, per començar, costarà molt de netejar, però també és un quart paisatge, això. Sí, és un espai expositiu que ens convida a entendre també l'exposició i l'entorn de Dents de Serra d'una manera diferent. És una proposta que hem fet amb l'arquitecte Xavi Ballona i que ens proposa recrear aquest quart paisatge, reconstruir un entorn amb sorra, amb plantes, de tal manera que l'espectador vingui i es trobi un entorn totalment diferent per visualitzar aquests projectes expositius que tenim aquí. Això que tenim aquí darrere també són quarts paisatges, en certa manera, perquè són diorames recreats, no? Són algunes imatges històriques, algunes imatges icòniques, d'aquí el nom de l'exposició Icons, que l'han fet aquests dos artistes internacionals, que sembla que és un continu, no?, en el festival, artistes internacionals. Sí, hem d'entendre que el Panoràmic és un projecte expositiu internacional amb una mirada molt europea, també molt internacional, evidentment, i que convidem a artistes que desenvolupin el concepte per tal que ells vinguin i ens mostrin el seu projecte. Cortzen Sonderegger és el primer cop que encén aquest projecte Icons aquí a Catalunya i també a l'Estat, de la forma extensiva que ho presentem aquí, o també la mateixa Úrsula Biemann, una altra artista suïssa, precisament, que també ens presenta tot un projecte inèdit a l'Estat i que, per tant, és l'oportunitat que el Panoràmic ofereix a la ciutadania per conèixer, per donar-nos també espais de reflexió entorn de les arts visuals, però també entorn d'aquest quart paisatge. Aquest projecte que ens dius de l'Úrsula Biemann el tenim aquí dins, però com que no tenim temps de visitar-lo, el que farem serà dir-li a la gent des de casa seva, doncs, que tenen fins al 27 de novembre per venir a descobrir aquí a Granollers què s'amaga dins d'aquestes parets. Aquest dilluns al vespre a Can Jong s'ha mostrat la col·lecció Spartacus, que va ingressar a l'Arxiu Municipal de Granollers el 29 d'octubre de 2018, un arxiu per la memòria de la lluita antifranquista i la transició. Gràcies al contracte de donació de Lluís Guix Moreno, l'Arxiu Municipal de Granollers, el 29 d'octubre de 2018, va ingressar a la col·lecció Spartacus. Aquest ingrés, format inicialment per 11 entrevistes a testimonis que van tenir relació amb el moviment obrer anarcosindicalista iniciat durant la República i la Guerra Civil Espanyola. I per nosaltres recuperar tota aquesta memòria oral, doncs, és molt important per la ciutat, per aquest patrimoni documental i
precisament en aquest cas pel patrimoni audiovisual. Coincidint amb el Dia Mundial del Patrimoni Audiovisual, que se celebra el 27 d'octubre, s'ha posat a disposició pública online al portal de l'Arxiu d'Imatges de l'Arxiu Municipal de Granollers l'apartat Fons Orals, amb entrevistes a 23 persones amb una implicació política durant el franquisme i la transició. Nosaltres ens vam trobar realment això, que quan van començar a fer entrevistes als anys 30, doncs la gent que tenien per entrevistar eren homes. Van trobar una dona, una companya, que no va voler ser entrevistada, però els que tenien eren tot homes. Les entrevistes dels anys 60-70 sí que estan molt més compensades, hi ha homes i dones. En aquesta segona tanda d'entrevistes, els testimonis expliquen com va sorgir la seva consciència política, en quins moviments es va desenvolupar la lluita antifranquista a favor de la llibertat i la democràcia, la repressió, les detencions i estades a la Model, entre altres temes, amb la figura de Salvador Casanova, activista i impulsor a Granollers de l'Assemblea de Catalunya com a eix central. Nosaltres pensem que és important que quedi testimoni de tota aquesta gent i que quedi aquesta memòria històrica. Pensem que els testimonis orals i la memòria històrica són molt importants. El projecte segueix obert i la voluntat és continuar ampliant la col·lecció Spartacus amb més entrevistes. Júlia Barbany serà l'artista convidada d'aquesta temporada al Teatre Auditori de Granollers. Serà la sisena edició d'aquest projecte, que serveix per portar artistes i companyies a la ciutat per fer diferents espectacles i accions. La Júlia, a més, és de Granollers. La Júlia Barbany és de Granollers i serà precisament ella l'artista convidada d'aquesta temporada al Teatre Auditori. Ja fa 6 campanyes que es conviden companyies per fer retrospectives dels seus espectacles i per treballar amb col·lectius de la ciutat. Aquesta vegada, un cop ja s'han tocat gairebé tots els gèneres, s'ha volgut apostar per la performance, de la mà d'aquesta performer que, malgrat la seva joventut, ja ha estrenat 2 espectacles propis. Teníem ganes de treballar com un artista i, a més, dona la casualitat que és dona i que, a més, és granollerina. Per tant, pensàvem que era fabulós poder treballar amb ella i li vam demanar i ens va dir que sí, i per tant estem supercontents que pugui estar amb nosaltres. Aquest és un fragment de la primera obra que portarà el proper 5 de novembre al Llevant Teatre. Official Presentation of the Gadgets for Our Salvation és una conferència escènica a mig camí entre la realitat i el teatre, aquell punt incòmode i estrany que tant agrada a l'artista. El meu estil jo crec que precisament es caracteritza perquè és difícil de definir, però bàsicament a mi m'agrada dir que faig performance perquè és una paraula que em dona la llibertat per dir molt i al mateix temps no dir res. El que sí que segur no faig és el teatre convencional que tots coneixem i, no sé, l'han anomenat nova dramatúrgia, escena híbrida, com vulguis dir-li, però bueno, simplement el que intento és trencar una mica amb les normes establertes del que és o no és art. La segona proposta, que es podrà veure el 28 d'abril, s'anomena Diversió Obligatòria, on la Júlia interpreta el personatge central. Aquí l'equilibri, o precisament la seva absència, balla entre la depressió i la diversió forçada. D'alguna manera ens permet, no?, donar aquest suport i aquest acompanyament a un artista o a una companyia, a més fer-ho amb retrospectiva, no només amb una única proposta, sinó fer-ho de diverses propostes que hagin treballat i poder treballar-les en profunditat, no?, que no sigui només allò un espectacle que s'exhibeix al teatre, sinó que hi ha tot un treball molt més profund a la ciutat i amb col·lectius de la ciutat. Precisament Barbany ja ha començat a treballar amb les persones en risc d'exclusió social del grup Més Oportunitats, de Dimes. Amb ells, dins del projecte Coenzim, s'està treballant una acció artística per obrir l'artista i el teatre més enllà dels escenaris. Marxem ara a les Franqueses del Vallès, on el veïnat s'ha acostumat a viure des de fa uns anys amb un veí poc habitual. Parlem d'en Pepe, un burro que s'ha convertit en un habitant més del poble. La Clàudia Serra viu literalment al mig del nucli... Clàudia Serra viu literalment al mig del nucli de les Franqueses. Sí, al mig del
al mig del nucli urbà, exacte, ara el podeu veure aquí al meu darrere, al mig del nucli urbà i, de fet, a pocs passos, podem dir, de l'Ajuntament de les Franqueses del Vallès. Ja fa 9 anys que el Pepe viu en aquesta finca i, tot i que ara no el podeu sentir, us podem assegurar que nosaltres l'hem sentit bramar i que ho fa amb força. Tot i aquest soroll que emet i que en alguns casos pot ser un pèl molest, el cert és que el Pepe s'ha convertit ja en un veí més de les Franqueses del Vallès. Moltes persones el coneixen, sobretot nens i nenes que s'apropen fins aquí expressament per venir-lo a veure o fins i tot per portar-li menjar. Però el cert és que, a més, el Pepe participa a moltes activitats que s'organitzen aquí, en aquest municipi. Activitats que organitza, per exemple, la parròquia de Corró de Vall, d'aquest nucli de les Franqueses del Vallès. És fàcil veure'l passejar pels carrers, per exemple, durant el Diumenge de Rams o fins i tot fent de figurant al pessebre vivent que s'organitza aquí a Corró de Vall, coincidint amb el Nadal. El crit és normal. Nosaltres el traiem a les 9:30 del matí i llavors tanca a les 5:30 de tarda, ¿vale? Per no molestar molt els veïns. Es fa en caràcter perquè no molesti, ¿vale? No és perquè... Però senzillament respetem. Llavors crec que ho fem bé. I ve molta gent, molta gent. Tothom que passa per aquí, tothom que passa al costat del Pepe, pues no pot parar-se, ha de parar-se, no pot passar, no?, sense parar-se i saludar-lo. I ell moltes vegades està a qualsevol part del municipi també o del poble i sense el Pepe diu, mira, ja està el Pepe. Ara ho sentíem, normalment el Pepe a les 5 de la tarda ja marxa cap a descansar, avui ha fet un extra per nosaltres pel Via 15, així que si us sembla, ara sí, el deixem marxar cap a dormir. Avui és dimarts i per tant toca el perfil de la nostra companya Gemma Permanyer. Ella mateixa ens explica amb què ha parlat aquesta setmana. Avui som a Bigues i Riells, som amb la Mireia Julián, que és artista. Mireia, concretament on som? Doncs mira, estem al jardí de casa dels meus pares, que és aquí on jo he crescut, he passat tota la meva infància, i on ara mateix tinc muntat el meu estudi, a dalt. No és casual que comencem parlant aquí, perquè hi ha un element que de seguida veurem el teu estudi, però ens el pots avançar. Aquí, les pedres amb les que treballo i amb les que faig la meva obra. I de fet, molts cops les tinc aquí fora perquè molts cops treballo aquí, al terra, pel jardí, perquè és on em sento millor i a part que són molt grans i pesen molt, llavors tampoc no les puc anar pujant i baixant i les tinc sempre per aquí pel jardí. Doncs de seguida coneixerem què fas amb aquestes pedres i quina és la teva obra. Tornem de seguida. Tot seguit el temps, però abans repassem els titulars d'esports. Hem obert l'Info Vallès parlant del Fracking Granollers, que ha tornat a Europa per la Porta Gran, amb la convincent victòria a domicili per 25-30 que ha aconseguit davant del Balaton Furedi hongarès. Els d'Antonio Ramà han dominat sempre el marcador i han marcat el ritme d'un partit que ja tenien ben encarat al final de la primera meitat. El club de tenis Els Gorgs de les Franqueses acull des d'aquest diumenge l'onzena edició del torneig ITF de les Franqueses, una competició que reparteix fins a 100.000 dòlars en premis i que ha portat a casa nostra algunes de les millors raquetes del circuit internacional. Doncs tot seguit el temps, abans fem un cop d'ull a la imatge destacada d'avui, una fotografia de l'usuària Ludmila K, feta a Santa Fe del Montseny, a l'estany que hi ha sota les agudes, que ja es veu bastant assecat d'aigua. Recordin que qui ho vulgui pot enviar-nos imatges per aparèixer en aquest espai de l'Info Vallès, citant-nos a les xarxes socials. Som-hi amb el temps. Hem tingut avui una jornada de sol a les comarques barcelonines amb algunes pinzellades de núvols alts i amb temperatures que han tornat a ser destacades durant les hores centrals del dia. Valors màxims, per exemple, de 28 graus a la ciutat de Barcelona o 29 a Parets del Vallès. I com dèiem, amb una jornada on s'ha imposat el sol, amb cel serè o poc ennuvolat, tot i que han anat creuant algunes bandes de núvols alts d'oest cap a est, sí que han sigut més abundants cap a l'oest del territori, però no així a les comarques barcelonines. De cara a les properes hores, pocs canvis.
demà. Cel poc o mig ennuvolat al matí, amb alguns núvols baixos fins a primera hora de la jornada, i temperatura mínima matinal que serà una mica més alta. També pujarà la temperatura al centre del dia i els núvols a la tarda es mantindran similars, amb cel entre poc i mig ennuvolat, però això sí, augmentarà la nuvolositat de tipus baix. I això és tot de moment des del Servei Meteorològic de Catalunya. Àgora. Assessorament integral entre professionals. A Granollers des de 1987. El club de tennis dels Gorgs de les Franqueses acull des d'aquest diumenge a l'onzena edició del torneig ITF, una competició que reparteix fins a 100.000 dòlars en premis i que ha portat a casa nostra algunes de les millors raquetes del món. Aquest diumenge va arrencar el club de tennis als Gorgs el torneig ITF 100.000 de les Franqueses del Vallès, una primera jornada que va acollir la fase prèvia de la competició i que ha donat pas al quadre general, amb la presència de tenistes de renom internacional, com la ucraïnesa i cap de sèrie número 1 del torneig, Anelina Kalinina, número 47 del rànquing Vita, així com la italiana Sara Errani, finalista de Roland Garros l'any 2011, o l'espanyola Andrea Lázaro, guanyadora de 6 tornejos ITF i que va arribar a ser la 180 del món. Un cartell de luxe que no només s'ha pogut veure a la pista, ja que l'extenista Albert Costa s'ha apropat avui pel tennis als Gorgs per gaudir d'aquest torneig. Un quadre de jugadores realment espectacular, un grandíssim nivell, i l'organització fantàstica. O sigui, s'ha fet una sala de jugadors, de jugadores realment molt, molt còmode per elles, el menjar molt bé, l'hotel, jo crec que s'han desviscut i es nota que l'organització està pendent d'elles. No? Això és molt important perquè al final l'experiència que s'emportin al sortir d'aquí sigui positiva i això fa que l'any vinent vulguin tornar. No? No pot anar més perfecte, només cal veure el dia que fa avui, amb un sol radiant, no fa gens de vent, vull dir que pel tennis perfecte, i en quant al tema del torneig el dia a dia, molt bé, tothom ens està felicitant del torneig que hem fet, a la instal·lació, vull dir que més no podem desitjar. Costa és un dels padrins del Gorgs Tennis Project, la iniciativa engegada pel Club de les Franqueses per reforçar i dotar de contingut addicional aquesta mena de tornejos. L'extenista no ha estat l'únic que s'ha apropat avui pel tennis als Gorgs. Aprofitant el dia, amb sol i altes temperatures, molts han estat els que han volgut gaudir del millor tennis femení que es pot trobar avui a Catalunya. Una afluència de públic que s'espera vagin augment a mesura que avanci la setmana. Per un dimarts a l'hora que és i està a la grada bastant planeta de gent, vull dir que contents de que la resposta sigui tan bona de públic. La jornada d'avui ens ha deixat la primera sorpresa d'aquesta 11a edició del torneig, amb l'eliminació de Kalinina a mans precisament de l'espanyola Andrea Lázaro, que l'ha derrotat per 3-6, 6-3 i 3-6 i ja es troba a segona ronda. També segueix endavant Errani, que ha vist com la seva rival, la suïssa Joan Zuger, s'ha retirat quan només s'havien jugat 4 jocs del primer set. La italiana s'enfrontarà a la belga Marie Venot. Fins aquí els esports. Ara toca, com ja hem anunciat fa poca estona, conèixer la Mireia Julián de Bigues i Riells del FAI. La Gemma Permanyer ha parlat amb ella sobre el seu art, una passió que ha canalitzat sobretot amb les pedres i altres elements naturals. Mira, i ara ja som al teu estudi. Tu no comences sent artista, no? Tu vas fer un canvi de trajectòria professional. Explica'm una mica sí. Com és això. Sí, bueno, jo de fet des de petita sempre m'havia agradat molt el tema de la plàstica i les arts, el tema de crear amb les meves mans sobretot, eh? El que passa que em vaig anar creixent i a l'escola, quan havíem de decidir cap on ens havíem d'orientar, no? A nivell professional i tal, en aquella època no hi havia, per exemple, a l'escola on jo anava, no feien el batxillerat artístic. Tot i que jo sabia que és el que m'agradava més, m'era més complicat perquè havia d'anar o a Mataró o a Girona, diria, que només estava allà. I bueno, doncs, vaig anar a fer el batxillerat social. Després me'n vaig anar a fer empresarials perquè el meu pare tenia un negoci, un negoci propi, que és, ell és auditor de comptes, i en aquell moment, doncs, també la seva il·lusió crec que era que jo seguís el seu negoci, no? I bueno,
vaig anar per aquí. I res, vaig estar uns anys i jo ja anava veient que no era el que no m'omplia, no m'agradava, no? Era com que sí, estic bé perquè és a casa i tal, i és un negoci familiar i amb el meu pare doncs ens entenem molt bé, però tenia un buit, no? Em faltava aquella part creativa. Fins que un dia vaig dir, no vaig bé per aquí, perquè m'estic com agobiant i no em sentia prou feliç, no? I vaig dir, no pot ser. Vaig parlar amb el meu pare i li vaig dir, mira, em sap molt greu, però jo me'n vaig estudiar a l'Escola d'Art de Vic, perquè una amiga me'n va parlar i va ser com, buah, jo he de fer això. I me'n vaig anar a fer pintura, bueno, diuen arts aplicades al mur. I res, vaig començar i em va al·lucinar, em va flipar, em va agradar moltíssim. I res, vaig estar uns anys que mentre feia pintura també estava treballant, llavors pel matí treballava, per les tardes anava a Vic a fer el curs i acabava super tard, super cansada, però era feliç jo, saps? Allò, arribava a casa a les 10 de la nit, però super feliç i molt motivada. I de fet, has tornat a casa, però ara per tenir aquest estudi on som ara, per tant entenc que a casa es va rebre bé també aquest canvi de vida. Sí, sí, sí. Abans als jardins has presentat les pedres amb les que treballes. Aquí veiem alguna de les obres. Sí, aquí, bueno, no en tinc gaires d'obres aquí a l'estudi, perquè normalment treballo més per encàrrec, però bueno, aquestes m'han quedat per aquí. Aquesta era també, vaig fent proves a vegades també per les tensions, de veure com puc seguir aconseguint les textures de les pedres al posar un vestidor, perquè a vegades si ho tenses molt, perds la textura i queda molt, molt pla, diguéssim. I a mi m'agrada que hi hagi una miqueta la textura, no? de la pedra i el relleu. Què ens hem d'imaginar que fas abans de veure aquest resultat final? Bueno, el procés, bueno, és tota una metodologia així que m'ha anat sortint amb el temps, a poc a poc. Jo el que faig és, primer trio les pedres amb les que vull treballar, les selecciono, normalment les poso al terra, les miro a veure com les vull presentar. Un cop ho he decidit, el que faig és una metodologia que és una barreja entre gravat i Gyotaku, que Gyotaku és una tècnica japonesa, que no sé si n'has sentit a parlar. No, em sona, però no te la sabria explicar. Vale, si vols, bueno, tinc aquí un llibret. Mirem-ho. Vale, sí. Pues serà més fàcil. Mira, aquí, per exemple, és que això va ser un treball que vaig fer del meu procés artístic. Mira, aquí parlava del Gyotaku. El Gyotaku vindria a ser... El resultat és aquest, no? Un peix estampat. Un peix estampat, seria sí. La manera més planera d'explicar-ho. Sí. Mira, en japonès, gyo vol dir peix i taku vol dir com fregar o estampar. Llavors, és una tècnica japonesa, però molt antiga, data del 1800, de mitjans de 1800, més o menys. Llavors, el que feien és que els pescadors, quan anaven als pobles costaners, no?, a pescar els peixos, agafaven els millors peixos, les millors, no sé com dir-ho, les millors captures, i quan arribaven a port les entintaven amb tinta de calamar, sobretot, perquè després es pogués menjar, i els hi posaven paper de rosa a sobre, ho apretaven amb les mans i feien un calcat del peix, o sigui que no admetia errors, no? Perquè llavors aquests impresos, vindrien a ser com uns papers impresos del peix, els penjaven a les botigues i era una manera de fer publicitat. I també hi havia es creia en aquests pescadors que l'esperit d'aquest peix quedava impregnat en aquell paper per sempre, no? I llavors jo, per mi, la meva obra també té bastant a veure amb aquest concepte de Gyotaku, perquè per mi l'essència o l'energia d'aquestes pedres també queda estampada aquí en el paper. Llavors és com que t'arriba, no?, aquella vibració d'aquella pedra en concret, i per mi aquesta energia, pues, és l'energia de la terra, no? Aquesta energia que et dona equilibri, et dona pau, calma, no?, aquella harmonia
de tot. Un cop tries la pedra, estàvem parlant del procés, sí. Com és estampar-ho? O sigui, em comentaves abans fora de càmera que hi ha com dos processos, un més femení i un més masculí. Sí, sí, sí. Jo li dic, en el procés aquest, jo li dic traspàs. De fet, el meu treball li vaig titular traspàs perquè és com que traspasses l'essència, no? De la pedra al paper. I sí que el procés és molt maco, de fet és molt màgic, perquè sí, es mouen dues energies, sobretot, que són oposades, però són complementàries, no, al final, perquè és l'energia femenina i l'energia masculina, la yin, la yang, no? Llavors, al principi de tot, quan jo començo a escollir, a dissenyar, no?, com serà, i començo a pintar la pedra, és un moment molt femení, perquè té una energia creativa, imaginativa, molt receptiva, no?, al final, i llavors també el moment en què jo poso el paper a sobre de la pedra, jo començo amb les meves mans a descobrir tota la textura, tota la forma, no? Però és com fer-ho a cegues, perquè jo només hi ha el paper, la pedra està sota, però jo no estic veient. Llavors jo amb les mans vaig descobrint tota aquella forma, no? I aquesta part és molt, molt màgica i això molt, molt poètica, potser, no? I això, creativa, intuïtiva. I llavors, ja quan ja he fet tot aquest procés amb les mans, és quan començo a incidir amb eines de fusta o fent més força amb les meves mans i el meu cos per trobar aquella textura, aquests sotracs, els solcs, no? Totes les esquerdes. Llavors, és un moment molt més masculí, molt més intens, inclús una mica agressiu, no? Perquè Casa. Jo estic incidint allà, estic fent força, és molt dinàmic, pues això, i és una energia molt més masculina, és de força física. De fet, acabo jo normalment posant-me sobre la pedra, que sempre m'hi poso descalça, apretant, i bueno, és intens, per això, no? Hi ha aquestes dues energies que és xulo, llavors, pues ja quan he acabat de fer aquest procés, ja tinc tota la pedra estampada, és quan aixeco el paper i també és un moment supermàgic, no?, perquè és quan descobreixes. És com revelar una foto, no? Allò de, sí. No saps com és quan anàvem amb carret. Sí, no saps sí, com sí, és sí. Fins al moment que ho destapes. Sí, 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 totalment. I bueno, i això, i a més que mai saps també, s'ha de controlar molt l'aiguada, perquè si et passes llavors hi ha regalims o hi ha accidents que no volies o... Bueno, et vas trobant tot el que ha quedat impregnat. I com arribes al treball amb les pedres? O sigui, quan estàs a l'escola, el dia que et fas el clic i dius a partir d'ara treballarem amb tot això que m'explicaves ara? Sí, doncs mira, tot va sorgir, t'ho ensenyo perquè ho tinc aquí, d'un treball d'una assignatura que es deia Expressions d'Avantguarda. Vaig fer aquest treball. Era una instal·lació on ens demanaven que treballéssim sobre el que ens interessava en aquell moment i havíem de fer una instal·lació. Bueno, jo vaig decidir, en aquell moment vivia en una casa que tenia una pineda molt gran, vale? Llavors vaig decidir treballar sobre l'escorça dels pins que tenia a casa, perquè vaig voler treure la part positiva de la pineda, perquè no m'acabava d'agradar aquella pineda, saps? A part de que em brotava molt, a l'hivern em donava molt fred i era com, ostres, tu, hi ha masses pins, no? I jo necessito que entri el sol i m'escalfi. Però li vaig voler fer una volta i vaig a buscar-li la part positiva de tenir tant arbre, no?, també a casa i veure tota aquesta natura, que al final és el que m'inspira i em motiva. Bueno, com que a mi m'agrada molt apropar-me als elements naturals, no? Sempre que vaig a passejar i pel bosc, m'encanta anar pel bosc. Tocar i mirar-m'ho tot molt de prop i sempre m'estic ajupint i agafant petits tresors, que dic jo, no? I me'ls miro molt de prop. Llavors, amb l'escorça vaig fer una mica això, no? Vaig a endinsar-me en el món de l'escorça i, bueno, vaig anar trobant resultats molt xulos perquè dintre de... No? Quan estampava un trosset d'escorça, em sortia una nova pineda, no? Era com, dintre d'una escorça hi ha un bosc, no? Era com, ostres, mira, hi ha un altre món aquí dintre, no? I això a mi em agradava moltíssim. Bé, i vaig anar aquí en imatges de com experimentava amb el paper, vaig provar diferents tècniques amb tintes, amb nogalina, amb grafit,
llapis directament, i al final vaig anar arribant vaig veure que m'interessava treballar formes però molt més precises, o sigui, poca cosa, saps? En comptes de quedar-me amb el concepte de Pineda, vaig anar més endintre i vaig agafar un petit trosset d'escorça, no? Llavors vaig veure que el que m'interessava més era reproduir aquella textura, aquella forma, no? Tots els matisos i tota l'essència al final d'aquella peça. I llavors, doncs, vaig començar amb, bueno, vaig agafar un llapis de minadura, que era com la meva eina d'incisió, no? Anava pintant, però alhora m'anava agafant, fent la força per fer tota la forma. Llavors, a partir d'aquí, hòstia, em va agradar molt, però em faltava, jo tenia ganes de fer format més gran. I a més em passava que l'escorça a vegades no m'anava prou bé perquè es trencava molt, no? I potser estava enmig del treball i pum, se'm trencava per aquí i per allà i no m'anava bé. I llavors un dia, me'n recordo que estava a l'estudi quan vivia allà, i tenia pedres, perquè a mi les pedres sempre m'han agradat molt i sempre he anat molt a la muntanya i a fer pics, no? I, bueno, tenia pedres. I allò un dia estava pensant, sí, com ho puc fer i tal, i vaig veure la pedra, que la tenia allà, i va ser com, ostres, aquesta pedra, no? I vaig començar ja directament a provar-ho amb la pedra i em va encantar el resultat. Vaig dir, ja està, si és que el que he de fer són pedres. De fet, és un treball 100% que, bueno, que veu 100% de la natura, no? Ara estàs fent un pas més i estàs incorporant els colors aquí. Sí, aquí tinc alguns resultats de proves que he fet, perquè el que em passava és que, bueno, vull ser molt respectuós amb el medi, amb la natura, no? Perquè ja és que és el que m'inspira i el que no et dona vida, no? Sí, vida, sí, al final és... Et permet crear el mateix. Sí, sí, sí. Llavors, el fet d'utilitzar acrílics, tot i que estiguin base aigua, no? Som respectuosos, però bueno, hi ha un punt que pensava, hosti, m'agradaria trobar la manera de ser 100% natural i 100% respectuosa amb el medi. Llavors vaig començar a experimentar amb tints naturals, no? I aquí hi ha un petit mostrari de coses que vaig fer. Aquest, per exemple, és el color amb la pell de la ceba. Sembla una cartolina de color. És brutal, eh? Sí, és una passada. Pues és simplement amb les pells de la ceba, les bullo, llavors està submergit el paper una bona estona i agafa aquesta tonalitat. És brutal, sí. Llavors aquest, per exemple, és vindria a ser com una nogalina, aquest, perquè està fet amb les beines de la nou i la closca de la nou, igual bullit, i llavors submergit el paper. Aquest és molt xulo també, aquest rosa així, un rosa palo, no?, que li diuen, que està fet amb les pells i els pinyols de l'alvocat. Ostres! Aquest, per exemple, és també amb nous, però només la closca, que veus, aquest era beina i aquest només closca, i que ja canvia la tonalitat. Llavors aquest és de té roibos, i el d'allà és amb planta d'ortiga. Bueno, he anat fent diverses proves i realment els resultats són molt guapos. Bueno, proves que vaig fent, m'ho poso aquí per tenir-ho a la vista i anar-hi treballant i a veure què va sortint. Anirà evolucionant cap aquí la teva obra, penses? Crec que sí. M'agradaria, de fet. I ara que hem conegut cap on va la teva obra, molt breument, també has tocat aquarel·la. No sé si en segueixes tocant. Sí, l'aquarel·la també m'agrada moltíssim i de fet he fet aquarel·la, sobretot per habitacions de bebès, perquè normalment faig animalets que em demanen i m'agrada, i de fet he fet algunes peces originals i també, per exemple, aquí això és un print d'una obra original que, bueno, em va agradar i vaig decidir fer prints també per poder oferir, no, a la gent, pues, altres opcions, no només obra original, sinó opcions una mica més econòmiques o també amb altres tamanys, no? I, bueno, també m'agrada el tema dels prints. Llavors també, pues això, sobretot amb aquarel·la faig animalets, i també he començat a fer algun print d'alguna obra original en pedres, que també queden molt, molt realistes, molt xules. No tenen la textura ni aquella essència, no? L'empremta, però estèticament, doncs,
queden super, super bé, tenen molt bona qualitat. S'assemblen molt a l'original. Sí, són print giclé amb la millor qualitat de paper i d'impressió, i ja que ho faig bé, això sí. Mireia, moltes gràcies per haver-nos acollit al teu estudi. T'anirem seguint de prop. Moltes gràcies. Acabem, moltes gràcies. Com sempre, fent una imatge i que surti el futur de la teva obra. Vinga. Amb el perfil arribem al final de l'Info Vallès, però no volem marxar sense recomanar un programa per aquesta nit. En concret, a les 11 de la nit serà un nou capítol de Wiki Vallès, en aquest cas dedicat al Figaró Montmany, resseguint la ruta dels sots feréstecs. Nosaltres ho deixem aquí. Moltes gràcies per la seva companyia i fins demà.